Els estudis realitzats a la primera fase de conservació-restauració del mosaic dels peixos van determinar les directrius de la segona fase. Els objectius han estat principalment dos: millorar el seu estat i presentació i garantir la seva preservació futura. La intervenció de conservació i restauració que hem dut a terme els darrers mesos en el mosaic dels peixos s'ha centrat bàsicament en l'eliminació mecànica de les reintegracions de les pèrdues fetes amb guix pintat, que no compleixen els criteris actuals de conservació i restauració, ja que van ser fetes de manera il·lusionista, i a part hem trobat part del mosaic original sota d'aquestes reintegracions. I després, l'altra segona part de la neteja s'ha centrat en l'eliminació de totes les capes que es van aplicar en superfície, capes de protecció que en origen es van aplicar en aquesta restauració per protegir les teseles, però que actualment són escoles, actualment es troben molt engruïdes, molt alterades i envellides, i per tant emmascaraven la superfície del mosaic, les figures i les tonalitats de les roques que es van utilitzar. Una neteja seguint sistemes aquosos, amb uns pHs molt controlats per no alterar la pedra, i han sigut neteges molt controlades però que han obtingut un resultat molt espectacular, perquè hem tornat a sortir a la llum els 20 tipus de teseles diferents, de roques diferents utilitzats, totes les variacions cromàtiques de cada peix, i ha guanyat en lluminositat i en comprensió de l'obra, tot i les pèrdues que s'observen. La segona fase de la restauració s'ha centrat en la reintegració d'aquestes pèrdues, aquestes llacunes, pèrdues de teseles originals, doncs les hem reomplert, en aquest cas amb un morter de calç. Hem fet proves amb diversos àrids, amb diverses tonalitats, perquè hem triat un morter blanc trencat de fons, molt semblant al fons del propi mosaic, i altres morters àrids vermells, grocs i negres per fer les línies de tancament. Entre d'altres tasques, també s'ha intervingut en el tractament d'elements metàl·lics oxidats, especialment els d'ancoratge, i en la restauració i reincorporació d'una placa de pedra corresponent a un graó que facilitaria l'accés al paviment del mosaic dels peixos antigament. El treball de conservació-restauració va acompanyat d'una tasca d'estudi i documentació, que ens ha aportat una gran informació i amb la qual se seguirà treballant. S'han pogut recuperar mostres de diferents materials, diversitat de teseles, i s'han identificat més de 20 tipus de pedra, així com morters originals, pigments i aglutinants. Les proves analítiques permetran identificar-los amb precisió i conèixer així la tècnica constructiva i les matèries primeres emprades. D'altra banda, i en col·laboració amb la Unitat d'Estudis Arqueomètrics de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, s'estudien el tipus de roques usades per a l'elaboració de les teseles i la seva procedència, a través de l'anàlisi macroscòpic i la fluorescència de raig-X portàtil. Gràcies a aquesta intervenció, avui tenim més informació sobre la història del mosaic i hem aturat i revertit patologies i alteracions que afectaven la seva conservació. El resultat final, després de la conservació i restauració que s'ha fet al mosaic, és espectacular, no puc dir una altra cosa. El fet de netejar tota la superfície ha fet que sortissin tots els colors. Aquells colors que, per culpa de la pols, per culpa dels vernissos que encara hi havia antics, s'havien alterat, havien anat perdent color. Llavors, al netejar-ho, han tornat a sortir totes aquelles teseles amb aquells blaus, aquells verds, aquells blancs, sobretot, que han donat una lluminositat diferent a tot el mosaic. Realment, les persones que han vist el mosaic abans i després, el canvi que veuran és increïble. El mosaic es presenta ara de manera més homogènia, sense distorsions, i recupera la llum i els colors originals. El mosaic dels peixos restarà protegit fins a la inauguració del nou museu arqueològic.